Passeig, un poble del Berguedà, 46,7 km². Porreig al Congrés de Ciutats Intel·ligents. L'alcalde de Porreig, Josep Maria Altarriba, ha participat aquesta setmana a la Smart City Expo World Congress 2022, l'esdeveniment internacional més rellevant en l'àmbit de les ciutats intel·ligents i que s'ha celebrat a Fira de Barcelona Gran Via. Altarriba ha intervingut en una taula d'experiències titulada Iniciatives Smart per al desenvolupament sostenible dels municipis, a l'espai de la Diputació de Barcelona, amb la ponència El camí cap a la sostenibilitat ambiental, social i econòmica dels petits municipis. L'alcalde ha exposat la feina feta a Porreig durant els darrers anys en el camp de la sostenibilitat, amb accions concretes com són la substitució de l'enllumenat públic i equipaments per tecnologia LED, la instal·lació progressiva de panells fotovoltaics en els edificis i equipaments municipals, la substitució progressiva de les fonts de calor de combustibles fòssils per energia renovable i la sectorització de la xarxa de subministrament d'aigua potable i la substitució dels comptadors per models de lectura automatitzada. L'Ajuntament de Porreig ha explicat el seu exemple al costat de representants de la Diputació de Barcelona i dels ajuntaments de Manlleu, Viladecans i Gavà. La xarxa que abasteix piscina municipal, abasteix pavellons, abasteix institut, abasteix...